Hola, què tal? Avui és 5 de setembre i això és el Tarragona Daily. Tot el que has de saber de la ciutat de Tarragona t'ho expliquem en 3 minuts. I comencem parlant de patrimoni i de la Tarraco Urbs Triumphalis. No, no ens hem tornat bojos ni tampoc parlarem llatí, però sí que parlarem d'un element ben important, l'Amfiteatre de Tarragona, i és que ja hi ha empresa que s'han adjudicat les obres que es farà càrrec de la conservació d'aquest element patrimonial històric, i és per l'empresa Estata Promaris, elaborada per l'equip d'arquitectes de Pau Jansà, Amàlia Jansà, Genís Boix i Manuel Prieto, amb la col·laboració d'Eduard Polo i Ana Laura Bartero. Es tracta d'una obra important i que seran els encarregats de definir el full de ruta durant els següents anys per la conservació del monument. Es tracta d'una proposta atrevida en què hi destaca el desviament del Via Brian per recuperar el traçat històric que connecta el front marítim entre l'estació i també l'amfiteatre. Veurem, doncs, com es gestiona i es transforma un dels monuments més importants de la ciutat de Tarragona. I d'altra banda, hem de lamentar la mort de Ramon Grau, exregidor a l'Ajuntament de Tarragona i diputat al Parlament de Catalunya als 87 anys d'edat. Grau va ser el regidor d'Urbanisme de l'Ajuntament de Tarragona des dels anys 80 i fins al 1995 amb Convergència i Unió. Entre altres tasques, Ramon Grau va participar a la comissió del Pla Secta i qui va també impulsar la proposició de no llei a la candidatura de Tarragona com a patrimoni de la humanitat. La cerimònia civil es farà al territori de Tarragona aquesta tarda a partir de 4:45 de la tarda i des d'aquí mostrem totes les nostres mostres de condol a la família i amics de Ramon Grau i per la feina que va fer per la ciutat de Tarragona. I parlem ara de ciència, i si us heu de comprar roba, l'heu de netejar primer. Així ho constata un estudi de la Universitat Rovira i Virgili, que ha subratllat la importància de rentar la roba per reduir l'exposició a productes cancerígens. Els investigadors de la URB s'han centrat en la presència de químics, especialment en robes d'infants i embarassades. Durant l'anàlisi es va evidenciar una presència en compostos tòxics en aquelles peces confeccionades amb material sintètic i que hi havia una major presència de compost cancerigen en peces fabricades amb teixits orgànics. Ja sabeu, sou amb mà i netegeu la vostra roba abans de posar-vos-la. Com sempre, a la Universitat Rovira i Virgili, avenços interessants a través del mètode científic. I ara anem parlant d'esports perquè Tarragona ja és a punt per celebrar la Lliga Catalana ACB. La competició de primer nivell d'equips d'ACB que estrenarà format. Fins a 7 equips competiran amb 2 grups de fase prèvia i els primers classificats accediran al final el proper 15 de setembre a l'anella mediterrània. Barça, Morabanc, Andorra, Baxi Manresa, Joventut de Badalona, Bàsquet Girona i el Hiopos Lleida seran els participants d'una de les competicions més esperades a l'anella mediterrània de Tarragona. No sé què feu si no teniu ja la vostra entrada, 35 euros per gaudir dels 7 partits íntegres a l'anella mediterrània. Jo marxo, però recorda que si vols rebre les notícies més destacades al teu WhatsApp, subscriu-te al Tarragona Daily al 640 94 45 66. El Tarragona Daily és una coproducció de Ràdio Ciutat de Tarragona i la xarxa de comunicació local. Fes-nos part de la teva rutina i nosaltres tornem demà. Adéu.